Molt bé, 3, 2, 1, comença la història. Doncs molt bona nit a tothom, jo sóc l'Albert Quintana de Gra de Sorra i sempre fem aquestes sessions al vespre, contes abans d'anar a dormir. I avui comencem amb l'endevinalla, com cada nit. I l'endevinalla d'avui és aquesta, diu: sobre el taulell, 4 colors i un dau de la sort per als jugadors. Vale, torno, Diu, sobre el taulell, 4 colors i un dau de la sort per als jugadors. Què, ho sabeu o no? Vale, torno, l'endevinalla d'avui, abans de començar. Ja sabeu que si no hi ha contes, si no hi ha endevinalla, no hi ha contes. Diu així, sobre el taulell, 4 colors i un dau de la sort per als jugadors. Mira, ja comencen a haver-hi el d'allò, les respostes. El parxís, el parxís, el parxís... El coneixem bé, aquest joc? Sí, a veure si tothom va dient el parxís. Segur que era el parxís? El parxís. La Gara diu el parxís també, i l'Anna. El parxís, molt bé, sí? Doncs mireu, aquí no hi ha la taula. Ah, mira, sí, estan aquí. Ha pensat, mira, doncs així. Doncs la solució, ni més ni menys, que és el parxís. Els escacs ja estaria bé, però falta un dau als escacs. Bé, de fet, és una mica de sort, si no en tens ni idea. La oca. Però la oca també seria una bona solució, perquè normalment amb els taulers està a darrere, no? Doncs molt bona nit a tots. Estem a punt per començar la història, sapigueu. L'endevinalla, l'acabem de fer. Després hi ha el conte, que el farem ara, i el conte avui parla de princeses. I la princesa del nostre conte d'avui té un problema, i un problema gran. No és un problema petit, sinó és gran, gran, gran. I al final farem el vostre final. Des de fa uns dies, més que jo dir al final, sou vosaltres que l'esteu dient. Avui tenim ni més ni menys que la solució o el final de la Farners. Val? Doncs res, molt bona nit. Com cada nit, a les 8:30 comencem aquesta sessió de contes, aquest conte, i des d'Instagram de Gra de Sorra, i després, entre setmana, al canal 10 Empordà, a les 9, després de les notícies. Agafem una mica de pols màgica del cel, així com ens el passem pel cabell, xus, xus, xus. I aquí comença la història. I la història comença així, que diuen que hi havia ni més ni menys que un palau. Un palau així molt gran, com solen ser tots els palaus. I diuen que aquest palau hi havia un rei, una reina, un gat i un gos, i també hi vivia la princesa i tot un munt de gent que servien el rei, la reina i la princesa. I aquesta princesa un dia li va passar una cosa. Bé, no tan sols un dia, sinó un dia i un altre, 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 i un altre. I un altre dia, bé, molts dies, no sé, potser va passar una setmana, o un mes, o potser 2 mesos, o potser va passar un any. I que la princesa tenia un problema que, a mesura que anava passant el temps, no tan sols no s'arreglava, sinó és que empitjorava. I el problema d'aquesta princesa era ni més ni menys que... L'heu endevinat? El problema de la princesa era ni més ni menys que... Exactament. Que es passava tot el dia badallant. I clar, i els badalls s'encomanen. I també badallava la reina, i també badallava el rei, i també badallava el cuiner, i també badallava la cuinera, i també badallava el jardiner, i el majordom, i el que netejava el terra, i el que arreglava les persianes, i el que arreglava els fluorescents, tota la gent de palau es passava el dia així com... El cas és que tothom badallava i clar, es van passar més o menys, jo crec que un any badallant i la cosa anava per llarg. El cas és que un dia el rei va decidir que allò s'havia d'arreglar. Bé, el rei i la reina van estar parlant i la reina li va dir primer al rei, després el rei i la reina... Bé, total, el cas que els dos van decidir que allò s'havia d'arreglar i van enviar un missatger, que anés a parlar ni més ni menys amb un savi, molt savi, que vivia una setmana de casa als reis, bé, del palau. I el missatger va sortir amb el seu cavall així com...
vam estar més o menys una setmana a cavall, aquest missatger, fins que de cop i volta va arribar a casa del savi. I quan estava allà, va trucar a la porta, toc, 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 toc. I quan van obrir, va demanar a veure si podia tenir una mica audiència amb el savi. I el savi va dir, ai, un moment, que tinc una mica de papers, què vols, tu? I l'emissari aquest li va dir, escolta'm, mira, és que et vull fer una pregunta. I la princesa, badalla totes hores i ens fa badallar tots i porta més o menys un any badallant i no hi trobem solució. Ha vingut metges, han vingut curanderos, han vingut de tot i no hi trobem solució i ens agradaria que tu ens ajudessis amb aquest tema. I el savi va estar pensant, a veure, una solució per no badallar, Ja ho sé. Mira, aquesta princesa necessita menjar, que segurament deu estar decandida i necessita menjar alguna cosa. Va, vinga, vés cap al palau i digues que cuinin menjar de tots els països del món. I l'emissari, el missatger, va tornar cap al palau així com el més ràpid que havia vingut. El que passa és que de cop i volta anava tornant i quan va arribar va intentar explicar-li això, però anava tan cansat i tan el que fos que no va poder explicar bé la cosa. Bé, el cas és que es va relaxar, va fer una tira així com... I de cop i volta va poder-li explicar finalment al rei que el savi aquest que vivia una setmana de camí, li havia explicat és que segurament la princesa estava decandida. Total, els cuiners es van posar allà a treballar, el rei els va començar que cuinin de tot i que no repareu en gastos aquí. I van fer menjar de la Xina, de la Índia, del Japó, de Nicaragua, de Filipines, de Suècia, bé, una mica de tot arreu. El cas és que al cap d'un 3 i no res, allà, no sé, havien passat potser un parell o 3 d'hores, a la taula reial van posar tot ple de plats i només hi havia la princesa allò menjant-ho i mirant-s'ho tot. I tot el seguit de gent que hi havia a palau mirant-s'ho així, la princesa com menjava. La princesa anava menjant. Agafar una mica d'arròs, i agafar una mica de falafel, i agafar una mica de coses d'aquestes gregues, amb amanides gregues, anar menjant i menjant i menjant amb un delit, i tota la gent es pensava, ai, ja està, es curarà, que sí que es curarà, i tothom estava així, sí, que es curarà la princesa, sí, que i tant que es curarà la princesa. I quan la princesa va acabar de menjar, de cop i volta, en el moment de fer el rotet, que tothom estava molt feliç i molt feliça perquè segurament la princesa es curaria, de cop i volta la princesa es va mirar a tothom i estava a punt de donar gràcies quan de cop i volta va fer així i clar, aquell badall es va contagiar per tot arreu, el criat, la cridada, el cuiner, la cuinera, el que feia la roba, el que planxava, bé, tothom badallant allò i el rei i la reina badallant ai, carai, hem anat a buscar un savi que vivia una setmana i no ens ha donat cap solució. Vinga, emissari, vés a buscar amb un savi que viu 2 setmanes d'allà, que segurament és més savi que el primer savi. El cas és que l'emissari va marxar així amb el cavall, a escopetejar, i anava tan ràpid que va tardar, jo crec que una setmana i prou, en arribar. I allà el savi ja l'estava esperant, perquè un colom d'aquests havia arribat amb la notícia. I el savi li va dir, vens per lo de la princesa, posa una solució, sí? I l'emissari li va dir, li va respondre, sí, digue molt ràpid, perquè és que no trobem cap solució per aquesta princesa que està badallant a totes hores. I el savi va fer així, d'acord, tu vols una solució, doncs te la diré ara mateix. Aquesta princesa el que necessita és dormir, perquè si badalla és que té son. Per tant, agafeu coixins nous, matalassos nous, que siguin amb plomes de gallina, del que sigui, val? I que faci bon olor així allí, i així pugui descansar, pobra filleta, que deu estar allò ben dormida.
El cas és que diuen que com aquest emissari va arribar a Palau, li va dir directament amb el rei el que li havia dit el savi, i el rei de seguida va dir que facin matalassos nous, que facin cosins nous, que agafin plomes a les oques i del que faci falta, però jo vull el més ràpid possible, i si pot ser aquesta mateixa nit, aquest matalàs i aquests coixins. El cas és que la gent va treballar de valent, i aquella mateixa nit la princesa tenia un matalàs increïble, tenia uns cosins increïble, tenia un adredor increïble, i va dormir. Jo crec que va dormir potser 15 o 20 o 30 o 40 o 50 o 60 hores, bé, vull dir que són 24, 48, bé, més o menys 2 o 3 dies. I la gent de Palau estava ben contenta. Ai, que bé, aquesta filla nostra, que està així, pobreta, està tan cansada, que deu ser que treballa tant, que l'hem de curar. El cas és que tota la gent de Palau estava allà al llit de la princesa, com si fes la vella dormint, mirant-la així. Es curarà, que sí. Es curarà, que sí. Vosaltres què creieu, que es curarà, sí o no? Sí o no? Què? Sí? O no? Doncs, de cop i volta, havien passat això 2 o 3 dies i la princesa havia dormit i cap a un costat i cap a l'altre. Feia una cara de felicitat. Quan de cop i volta es va despertar el tercer dia i tothom, ai, que bé, la princesa s'haurà curat, ai, que bé. I la princesa es va mirar a tothom amb cara de felicitat i anava mirant a tothom. I tothom, ai, que bé, aquesta filleta nostra, la princesa, s'ha curat. I de cop i volta la princesa, mentre anava fent així, va acabar fent això. I sabeu què anava fent? Va tornar a badallar. I clar, i el rei desesperat, la reina desesperada, tota la gent de Palau desesperat. Ai! Hem anat a buscar el savi d'una setmana, que viu una setmana i no ens ha donat la solució. Hem anat a buscar el savi que viu 2 setmanes a casa nostra i tampoc. Mira, envia un missatger al savi que viu a 3 setmanes a casa nostra. I el missatger se'n va anar ràpid i escopetejat cap a casa del savi. I diuen que aquest pobre emissari no va dormir durant 3 setmanes fins que va arribar a casa d'aquest savi. I el savi ja l'estava esperant a la porta. I l'emissari li va dir, dona'm la resposta que torno ara mateix. Que torno ara mateix a Palau. I el savi li va dir, és que no m'estranya que no hagi funcionat ni la primera ni la segona solució. Perquè segurament aquesta nena s'ha de distreure, ha de riure, i com que no riu per sobre d'ella, mira, vés a buscar gent que faci circ, gent que faci malabars de tot arreu, de la Xina, de Rússia, de Catalunya, i pallassos, els millors pallassos de tot el món, i gent que faci teatre, i gent que expliqui contes, i més coses, i coses que la facin divertir, i que la facin riure. I clar, tothom estava allò, encantat, l'emissari va tornar cap a casa el rei, així, quasi volant, va arribar a casa del rei, li va explicar la bona nova i va dir, ja finalment he trobat la solució. El savi del savi del savi, que viu no una setmana ni 2 setmanes, sinó a quantes setmanes vivia el savi? Ah, sí, a 3 setmanes. Doncs que no vivia una setmana, que no vivia a 2 setmanes, sinó que vivia a 3 setmanes, li va donar la solució, i és que aquesta nena havia de riure, havia de passar-s'ho bé, s'havia de distreure. I clar, van començar a venir gent que feia malabars de Rússia, de Mongòlia, van agafar inclús el festival aquest que feien a Figueres i després el van posar a Girona. Bé, va ser increïble, hi havia tanta gent que estava allà a Palau fent foc, fent teatre, i recitant Shakespeare, o no sé, i la nena s'ho passava molt bé. Bé, de fet, no sé si s'ho passava bé o no, però feia una cara així com... És que la gent estava molt feliç, estava molt content perquè sabien que aquella vegada sí, finalment la princesa riuria i s'ho passava bé, i ja deixaria de badallar, i per tant tota la gent de Palau
també deixaria de badallar i per tant s'hauria curat tothom. I la princesa anava mirant a tothom així. Fins que, evidentment, va passar el que havia de passar. I què va passar? Què creieu que va passar? Que de cop i volta la princesa es va... No es va curar. Va tornar a fer així com... I va tornar a badallar. El rei, la reina, tota la gent de palau es posava les mans al cap en plan ai, aquesta nena no la curarem, aquesta nena no la salvarem i nosaltres tampoc ens salvarem perquè passarem tota la vida badallant. I badallar perquè ve de gust està molt bé, però badallar perquè no hi ha solució, no. El cas, i recopilem una mica la història, és que ens trobem amb una nena, amb una princesa que vivia en un palau i que badallava i es va passar una setmana, un mes, un any badallant. I el rei i la reina també badallava i tota la gent de palau també badallava. I el rei va enviar a un emissari que anés a buscar un savi i aquest va tornar i li va dir que havia de menjar. I la princesa va menjar, però tot i així va tornar a badallar. Va enviar un segon emissari i el va enviar ni més ni menys que a un savi que vivia a 2 setmanes. I aquest li va dir... Què li va dir aquest? És veritat, aquest li va dir ni més ni menys que havia de dormir. Fantàstic, però tampoc va servir. I per tant, ara hi havia anat amb un savi que vivia 3 setmanes, o sigui, que era un savi, perquè vivia molt més lluny. I aquest què li va dir? Vale, que aquest li va dir que havia de riure. I havien portat gent del circ, de Figueres, de Girona, de Rússia, de Mongòlia, del Japó, de Brasil, d'on fos, de Toulouse també crec. Que sí. El cas és que el rei i la reina, tota la gent de palau estaven preocupadíssims i no paraven de badallar perquè era com, ostres, aquesta cosa no es soluciona i és que ens encomana tothom. Diuen, però, que com cada tarda s'anaven a fer una volta pel jardí. De fet, tenien un jardí molt gran. I sempre que anaven a fer una passejada, la princesa anava acompanyada del rei i la reina, del cuiner, la cuinera i tot el sèquit de gent que vivia a palau. Clar, no volien deixar aquella princesa amb aquella cosa sola, pobreta, que badallava i no es curava això. El cas és que amb tot aquest tema, de cop i volta, allà al jardí va aparèixer ni més ni menys que el fill del jardiner. I quan va veure la princesa, el fill del jardiner va fer així, princesa, que vols jugar amb mi? I la princesa es va quedar així com, jugar? Qui? Jo amb tu? I ell, sí, espera't, ara vinc corrents, d'acord, m'esperes? I clar, va començar a córrer per acostar-se al costat de la princesa i ella no se'n va donar compte que hi havia com una petita piscina. Val? I anava corrents cap allà com de cop i volta, es va quedar ben xop, blup, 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 blup. I la princesa, sabeu què li va passar? Va fer mig somriure així. I aquest nen, el fill del jardiner, ben content, se'n va anar cap allà. Ai, perdona, que m'he mullat una mica, mira, tinc un regal per tu. I li va ensenyar ni més ni menys que una caixeta. I li va dir, aquest tresor és per tu. El vos? I la princesa, que estava acostumada a regals, i va dir, tant, és que jo sóc una princesa i m'agrada molt que em facin regals. Jo us pregunto, què creieu que hi havia dins la capseta? Hi havia un tresor? I a dintre la capseta, si hi havia un tresor, què era aquest tresor? Un anell? Un collaret? Unes ulleres per fer mitja, un barret. Què creieu que hi havia aquí? Aquí ve la solució. A dins la capseta, quan la princesa va obrir, perquè li agradaven molt els regals i estava acostumada a tenir molts regals, de cop i volta, quan va obrir aquesta capseta, aquest tresor que el fill del jardiner li donava ben xop perquè havia caigut en una bassa i encara estava amb un somriure així, quan la princesa va obrir aquesta caixa, va trobar ni més ni menys
sabeu què va trobar? Ni més ni menys que un crac, una granota que li va saltar a la cara i la princesa, ai, una granota, ui, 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 ui. I al començament es va espantar una mica i inclús li feia una mica de fàstic, Però quan va passar potser un minut o dos o tres o quatre o cinc, la princesa, aquella granota li va agradar molt i se la va quedar entre les mans i és que va al·lucinar perquè era el primer regal autèntic que algú li feia i algun regal exactament per ella i a més era un regal que no era regal perquè aquella granota va desaparèixer. El cas és que aquell nen li va dir, princesa, vull jugar amb mi? Va, vine a córrer. I la princesa i aquest nen se'n van a corrents i van desaparèixer. La reina i el rei es van quedar així com parats. I era com, i ara què fem? I diuen que van poder festejar una estona, perquè feia molt de temps que no ho feien. I tota la gent que treballava a Palau van aprofitar per fer migdiada, perquè feia molt de temps que no podien fer res darrere la princesa. I aquesta història, sabeu com s'acaba? Aquesta història s'acaba que la princesa va tornar a casa potser al cap de mitja hora, una hora o 2 hores o 3 hores. I va tornar tan bruta que els seus pares, com la van veure, no la van posar a la banyera directa. Sabeu on te la van posar? Voleu saber-ho? Doncs els seus pares van posar aquesta nena, aquesta princesa, que havia passat tot un any badallant, la van posar ni més ni menys que a dins una rentadora. Perquè estava bruta, i a vegades, com la banyera no funciona, s'ha de posar els nens a la rentadora. Ah, que sí? No, que era mentida. El cas és que es va posar una dutxa i es va fer una dutxa que jo crec que va tardar 1 hora o 2 o 3 hores. I diuen que a partir d'aquest dia la princesa ja no va badallar mai més. Bé, potser sí que va tornar a badallar, però només quan ho necessitava. I aquesta història que us he explicat, xof! Sabeu què ha passat? Que s'ha acabat. Doncs com cada nit s'ha acabat el conte. I ara anem amb el final de la Farners, vale? Que si no ho faig malament, diu així, conte contat, aquest fin s'ha acabat. O com a mínim és el que jo he escoltat al missatge. Vale? Jo crec que conte contat, aquest final s'ha acabat. No? Jo crec. Sapigueu que aquestes històries, si heu arribat tard, es queden penjades a l'Historis 24 hores, després moltes d'aquestes passen directament al canal 10 entre setmana d'Empordà, a les 9 del vespre. Vale, conte contat, al final ja s'ha acabat, veus? Ja tenia raó jo, que l'havia entès així. I demà més contes i més endevinalles i a més més enigmes. Jo al dematí penjo un enigma i com avui el trobarem aquí i buscarem la solució. I com a bon capità de vaixell, doncs mentre vosaltres marxeu, doncs jo em quedo aquí a saludar-vos, vale? Demà més. Vinga, doncs bona nit, que vagi molt bé tothom.